Iniciem l'acte de cloenda del que han sigut les 7enes jornades gastronòmiques Mengem a Vila-real, que s'han desenvolupat durant tot el passat mes de novembre. Van a lliurar-se els diplomes als restaurants, als establiments hostelers participants en aquestes 7enes jornades gastronòmiques Mengem a Vila-real. Serà l'alcalde de la ciutat, José Benlloc Fernández, acompanyat per la reina de festes, Sílvia, qui lliuren estos diplomes. Una iniciativa que dura ja 7 anys, és perquè és una iniciativa d'èxit en la que s'implica moltíssima gent i en la que l'Ajuntament de Vila-real l'únic que fa és canalitzar l'energia que tot este poble té, una energia positiva, de voler superar les dificultats, de voler promocionar més les nostres coses, perquè en Vila-real sabem fer molt bé les coses i moltes vegades mos costa vendre-ho, no? Mos costa promocionar-lo. Jo crec que les jornades gastronòmiques són una molt bona excusa, una molt bona idea per a fer-nos eixir en hivern, que mos costa molta més, vilarealins i vilarealenques. Cadascun dels establiments tenia un objecte quadrat, una caixa de cartó en la que anaven depositant les seues butlletes i anem a sortejar una consumició per a 2 persones en cadascun dels locals. Els restaurants participants tinguen una mitjana d'unes 100 persones que han provat aquest menú cada restaurant. De fet, això suposa un impacte econòmic molt important, aquestes més de 100 persones que han vingut a posta a provar aquest plat, algunes vingudes inclús de fora de la província o inclús de fora de la Comunitat Valenciana, i de fet inclús ens ha portat que a través de la web que nosaltres tenim sobre les jornades gastronòmiques de la Lloeta de la Plana tinguem visites, un total de 9.000 visites, inclús des dels Estats Units, des de França, des d'Itàlia, donant a conèixer un plat tan típic, tan nostre i també al mateix temps generant economia local. I val a dir que és a cegues, és a dir, el jurat està sentat, li trauen la cassoleta en un número i no saben a qui correspon. Per tant, més emoció si cap a l'hora de lliurar estos 3 guardons, com diem del ceramista local Àngel Igual. Jo soc Miguel Barrera i soc el president del jurat i pense que la iniciativa que n'hi ha hagut a Vila-real és molt important i que n'hi ha que apoyar-la. I jo per això estic així sempre. Cada vegada que em criden estic així. I és un plat característic nostre, no de Vila-real. Sí que és veritat que a Vila-real se li ha donat el recolzament que crec que es mereix este plat, però és un plat que està al voltant, està en tots els pobles. Idees com aquestes de dedicar durant tot un mes a algo tan interessant com aquesta idea que va tindre Pasqual Batalla fa ja 6 anys de dedicar les jornades gastronòmiques a un plat tan nostre que hem viscut en les nostres cases i que ens genera també molta emoció a l'hora de menjar molt en tota la creativitat que restaurants del nostre poble li fiquen per anar innovant, no? Que és la olleta, l'olla de la nostra mare, l'olla de la nostra abuela, l'olla que hem menjat sempre en casa, no? Es mengen molta il·lusió i molt bona. La veritat que l'olla de la Plana és un plat representatiu de la nostra gastronomia i que n'hi ha que apoyar. Que jo crec que també ha sigut un encert que combina no només el desenvolupament econòmic, sinó també la tradició, i en aquest cas també a través d'aquesta tradició la innovació, perquè hem pogut provar olletes de les més tradicionals que se fan en la cuina de les nostres àvies fins a les més modernes, pràcticament estratosfèriques, en gel sec, en combinacions meravelloses, i en aquest cas també l'encert que això li dona aquesta identitat pròpia a aquestes jornades gastronòmiques. Tercer premi de la 7ena edició del concurs de l'olla de la Plana per a Birbar Espai Gastronòmic. Home, jo me sent molt a gust en tota la gent, tots els participants que han estat així, i a part una miqueta emocionat pel premi que m'han donat, no l'esperava. Jo sempre dic que jo participi i vull que els altres participen. Va guanyar almenys, és participar, estar amb els amics, fer coses en comú. Segon premi del concurs d'olla de la Plana, restaurant El Miso. És una competició amistosa, saps? Perquè el que traiem és el millor de la nostra cuina sobre l'olleta. El que intentem és treure recetes, canviar-les, ficar-li la nostra intenció. I el jurat professional en el tast a cegues de la 7ena edició de les jornades gastronòmiques Mengem a Vila-real, olla de la Plana, ha decidit que el primer premi, per tant guanyador del concurs d'olla de la Plana, siga Bocateria Els Lluïsos.
Sí, jo sóc de la bocateria Lluïsos i me diuen Juan Clauseres. Bueno, tots els anys hi fiquem el mateix, el que se fica tradicionalment. Costella, cerdo, corder, molt carregadeta de cardets i fesols. Hi ha una unitat de l'hostaleria de Vila-real molt gran, és molt bonic i clar, i ahí se nota que l'estat pur de la cuina, els comentaris que fem, el que tu fas, el que jo faig, sense ni un prejudici ni enveges, que és el que sol passar en el nostre sector, en els jocs. Nosaltres, tots els anys que les han fetes, ens han sigut rentables. La gent ha eixit al carrer, la gent ha visitat tots els locals i s'ha vist un poquet per donar-nos a conèixer. El més important d'això és que la gent vagi als restaurants i que damunt te diga esta dieta està de categoria. Això m'ho podies fer per un altre dia? I això és molt bonic. Molt bonic, a mi m'agrada. Jo sempre vaig dir que participar lo molt bonic és participar i que siguem tots junts i que siga tot una pinya. En la 8a edició els Lluïsos participaran en la Lleta de la Plana. I que damunt participen en iniciatives com aquestes per a promocionar millor la nostra ciutat i que això, a més, els servisca també per a promocionar els seus negocis i, per tant, generar empleo, perquè són gent, com dic, obrint la persiana cada dia i que viuen moltíssimes famílies d'esta activitat i per a nosaltres, evidentment, no podem més que recolzar-ho des de l'Ajuntament de Vila-real, felicitar els guanyadors, però especialment dir que per a nosaltres els guanyadors són tots els que fan possible aquesta iniciativa. Jurat, restaurants, Ajuntament i totes les entitats que ens ajuden a fer possible una iniciativa tan interessant com aquesta.